Bon dia, el meu nom és Oriol Roig Vilaseca i treballo a l'edifici d'aquí darrere, al Departament de Comunicació de l'ICMAP, al campus universitari de la Universitat Autònoma de Barcelona. I el motiu d'aquest Sant Jordi 2024 us vinc a presentar, us vinc a recomanar aquest llibre d'aquí que es diu La venganza de la naturaleza, 50 narrativas en torno al medio ambiente, de Carlos Tabernero Hogado. Carlos Tabernero és doctor en Biologia i actualment és professor aquí al campus de la Universitat Autònoma d'Història de la Ciència. Ell és expert justament en la comunicació científica en els mitjans de comunicació, és a dir, en sèries, en pel·lícules, sobretot. I en aquest llibre el que el Carlos ens proposa, el que el Carlos explica i ha analitzat, és com 50 pel·lícules diferents tracten el tema de la naturalesa, del medi ambient, del clima i de la meteorologia, podríem arribar a dir, no? I a mi el que més em va sobtar i em va cridar l'atenció és la diversitat de pel·lícules que tracta, perquè de les primeres pel·lícules que tracta són Metròpolis de 1927 o King Kong de 1933, la primera King Kong, diguéssim, de totes les versions que se n'han fet, però també acaba parlant de pel·lícules com Wall-E, Un lugar tranquilo o Jurassic Park, fins i tot, que estic segur que són pel·lícules que tothom ha vist i tothom coneix.